viu. I és ben cert que a tot arreu n'hi ha més de 10. Aranyes i escarabats fan quasi ramats i tot d'altres bestioles que no van mai soles. Tanmateix, quan és estiu, tot el món somriu i la gent rejovenida diu que si la vida que és dolça com una bresca de la mel més fresca. Celebrem per Sant Joan una festa gran. Tots contents entorn del foc donem l'últim toc, el mes en què salta i balla tota la xicalla. Visca, visca el mes de juny, amb el fals al puny. Miquel Martí i Pol. Gener. El gener comença i els 11 mesos que falten fan que el fred no senti por. Els tres reis majestuosos passen per ciutats i viles i són sempre generosos. Amb la neu, si no ha caigut, fem un ninot que ens contempla i té el nas molt punxat. Però una ullada de sol el pot fondre de seguida i tots hem de portar dol. Cal anar amb compte amb el blat, perquè si va de diarisca et pots molt ben trencar un nas. Pel gener fa un fred molt viu. Se'ns han acabat les festes i tots enyorem l'estiu. Miquel Martí i Pol. Maig. Per la Fira de Sant Ponç comprem mel i confitures i herbes collides al bosc, que curen moltes malules. El maig és un mes molt dolç. Tots els camps treuen florida i esclata per tot el món un desig de nova vida. Vinga, correm a jugar, tots plegats i amb alegria. La mare no ens renyarà, perquè s'ha allargat el dia i els deures prou que els farem. Havent sopat de seguida i després reposarem amb una bona dormida. El maig és molt generós i ens incita a fer viatges, perquè encén amb 1000 colors tendrament tots els paisatges. I encara que plogui xic, tot s'eixuga en poca estona. Després hi ha un cel tan bonic que mirar-lo ens emociona. Miquel Martí i Pol.